Collons, tio. Un Porsche. Un Porsche Carrera que val 13 milions de peles, tu. Jo con esos pelos, oi que m'entens? No entenc com... Hi ha gent que té tants calés, eh? Perquè, tio, això és un Porsche, tio. És que és fort, no? Vale. Man. Trobes injust? Bueno, més que res que és una enveja que se'm menja l'ànima, no? Ets un envejós? Pues sí, però sóc un envejós. El voldria per mi, no? Un Porsche Carrera. Perquè això vol dir tota una sèrie de coses, no? Al voltant de tenir un Porsche Carrera. Clar, que igual l'ha llogat, aquest maromo. Vol dir que hi ha molt fantasma, també. Ara vaig a una discogràfica, els hi vaig aportar la maqueta del Muévelo, que estic segur que això serà un èxit, no? Això pitarà. Això serà l'èxit de l'estiu. És una peça que està feta a consciència, no? Amb rigor i amb professionalitat. Muévelo, muévelo, muévelo. Jo m'inspiro, he dit abans, amb els sorolls. Per exemple, un punt d'aquesta cançó, d'aquesta peça, que és Muévelo, l'he posat aquest títol, Muévelo. Hi ha un moment determinat que jo dic Muévelo, muévelo, muévelo. Això me'n vaig inspirar amb un pot que tenia d'aigua al foc. Fixeu-vos bé com és l'origen de les coses. Un pot ple d'aigua al foc i una tapadora, que no... Quan l'aigua bullia, la tapadora feia pap, mueve bebé, move it. Fabricar un èxit? No, això passava abans. Jo crec que el públic no és tonto tampoc, llavors no el pots enganyar al públic, i el públic al cap i a la fi és el que decideixen els èxits. Tu per molt ara que gastis en campanyes de ràdios i mitjans per fomentar o per crear un èxit, per molt que hi hagin tocades, per molt que ho vulguis fer, si això realment a la gent no li agrada, no es crearà un èxit. No, jo sóc plenament conscient que cada mes surten al mercat centenars, milers, si voleu, de nous artistes. Clar, vull dir, això és un altre entrebanc, no?, que tenim, els que... Sobretot els artistes creadors que no seguim les línies dictades pels que manen en aquest món, no?, que són les discogràfiques. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, nenes? Venga, decidlo, que no os quede nada dentro. ¿Qué? Dime. A experiencia nuestra, ¿eh? Sí. Yo creo que la base es buena. Le falta un scratch, le falta algo de hip hop. Es muy reggaetón. Le falta un toque de... Sí, claro, sí. Un scratch. Y... no sé. El sonido es bueno, la de tu voz es buena. Pero nosotros creemos que necesitaría un poco más... Algo más de... sí. ¿De ritmo? Un toque de... Un poco más de sonido, ¿sabes? De hip hop, yo creo, ¿no? Si tú aprecias el sonido, no la letra, necesita un poco más de sonido.
pero de hip opinión hop, nuestra, ¿eh? porque es muy reggaetón y la gente Sí, es que es muy reggaetón, entonces la gente ya sabe lo que es el Como ahora reggaetón. el reggaetón es tan comercial y es tan popular, Uy, pues, quita, pues que- para abrirte camino, pues como que va a costar un poco. Esa mezcla. Tiene que haber una mezcla. Treballar amb dos ballarins africans ha estat una experiència molt reveladora. Verdaderament, la paraula que se m'acut és que són una gent espontània. Actuen sense pensar. No vol dir que no pensin. Primer actuen, llavors reflexionen. A ver, yo opino que el tema no está mal, ¿no? La base es buena. Lo que yo creo es que, sinceramente, pues le falta algo, le falta un poco de scratch, ¿no? Algo que le diese vida. La base es muy buena, pero ya sabemos lo que pasa. El reggaetón, pues hay muchos cantantes y ya, pues ¿Me explico? no sé. El reggaetón tuvo su boom. Sí. A ver, si yo pretendo introducir una novedad y lo hago de golpe, la gente se queda chocada, tíos, y eso lo sabéis. ¿Esto qué es? De entrada, rechazo. Tiene razón. Hombre. Es reggaetón. Tiene razón, pero es que me da miedo poner todo de golpe, és que no sé com explicar. Bueno, ells ja tenen les seves idees i fan les seves aportacions, però és evident que el pes fort, el gros, ho porto jo. No? Tenint en compte que jo sóc el creador, l'impulsor, l'artífex d'aquesta peça, no? d'aquesta cançó. Vamos a hacer una cosa. Para. Esa es tu bote. Vamos a hacer una cosa. Tú eres capaz, mentalmente digo, es difícil, pero tú eres capaz de escuchar la música y meterle el hip hop en tu mente y bailarlo a ver qué sale. Yo sí. Sí. ¿Te imaginas una canción? Ok, pero va a sonar la mía. Va a sonar Muévelo. ¿Y qué me das? Yo la interpreto a mi modo y a mi manera. Ya te he dicho que el producto final puede ser muy diferente o puede ser exactamente, pero quiero ver qué me dais con mi música y en vuestra mente el hip hop. Muévelo allá, muévelo así, muévelo asá, muévelo pa' ti, y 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 pa' ti, muévelo, muévelo, move it, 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 move it. Jo espero que aquesta petita peça, aparentment petita, transcendeixi. Que no solament es quedi amb la cançó d'un estiu. Clar, vull dir, per mi, el que serà ideal, i dic serà, ja hi poso el futur, és que aquesta peça serà la cançó de l'estiu durant molt de temps. ¿Dónde estarán las personas en octubre de los que han grabado canciones de verano? Pues algunos estarán de vacaciones, otros haciendo galas gracias al éxito de la canción de verano y otros pues se lo pensarán dos veces antes de volver a grabar una canción, ¿no? Crec que és que no està sortint, o sigui, hi ha hagut un fenomen que ha sigut el reggaeton, per exemple. Nosaltres hem tingut un èxit a la companyia, que ha sigut a l'Orna, el Papi Chulo, que ha sigut a nivell mundial, ha sigut un fenomen, però ha sigut un fenomen, o sigui, ha durat un temps i ja no s'escolta reggaeton. Hola, buenas tardes. Mira, soy Josep Mauri y yo les traje, hace aproximadamente un mes, les traje una maqueta por lo que iba a ser la canción del verano. ¿Sabe algo de eso? No, señor. Soy el departamento artístico. Si está interesado, se pone en contacto con usted. Si no... Ah, bueno, pero no me puede poner con nadie del departamento. No, señor, no. Qué lástima, pues, porque, claro, yo me interesaría saber si más o menos, pues, hay posibilidades o... ¿Sabe usted? Sí, pero es que ellos funcionan de esta manera. Escuchan las maquetas y lo que le interesa llaman. Y lo que no, lo deja aparte. Ah, o sea, que si no les interesa ya ni me llaman. No, ya no llaman. Pues qué mal, ¿no? No lo sé. Es la normativa del
Bueno, mire, si acaso pasaré personalmente para hablar con el señor que me atendió. Vale, de acuerdo. Bien, gracias. Adiós. Deixa'm passar oportunitats. Deixa'm passar oportunitats. A última hora jo marxaré d'aquí, aniré a l'estranger. És que aquí no se't valora. Aquí no se't valora. Jo ja... És que no sé què fer, francament. Vull dir, ja ho he vist, no? Vull dir, és que Creus que no ha quallat? no ho sé, noi, no ho sé. Jo et dic una cosa, si jo m'hagués presentat allà com Johnny Bigudi, no, soc Josep Mauri. Josep Mauri, a mi que m'ha d'explicar el Josep Mauri. Ara, good morning, soy Johnny Bigudi. Ja està, no? Vull dir, ja et donen, la catifa vermella, no? És frustrant, a més, és d'una mala educació il·limitada, no? És clar, ja heu sentit la senyora, no? Et diu, no, escolti, si els interessa et truquen, si no, no. Clar, vull dir, no puc estar pendent del telèfon, jo, vull dir. La maqueta aquesta, vull dir, ha de funcionar, ha d'anar, és clar. Jo marxaré d'aquí, vull dir, senzillament, aniré a un lloc on se'm valori. Això et posa de mal humor. És frustrant. Ni tan sols truquin, no? Que ni truquen. Almenys et diguessin. Perdó. Almenys et diguessin. Mira, escolti, això és una merda. Que és molt discutible, no? Perquè això... Però clar, ni tan sols et diuen por ahí te pudres, no? Esclar, no, ells s'ho perden, jo amb aquesta gent ratlla i creu. Ja està. És frustrant. Thank you.